I les puntaires també han tornat en aquesta festa major i ho han fet aquí en els jardins del monestir. Estan darrere meu, ja estan aquí gaudint d'aquestes puntes de coixí i unes 200 persones, més de 200 persones, avui han volgut venir fins aquí a Sant Cugat per fer aquesta activitat de festa major. I quan venim aquí a cobrir aquestes puntes de coixí ens agrada molt veure la feina acabada, la feina feta, i de veritat fan unes autèntiques joies. Observeu aquest bolso, això és una autèntica meravella, una autèntica joia. Ets la creadora, ets l'artista d'aquest bolso, no? D'artista no, perquè és el que hi ha. Que no, no, ni sé més ni sé menys. Totes més o menys sabem el mateix. Avui heu tornat a fer puntes de coixí després de 2 anys. Com ho esteu vivint? Doncs mira, molt bé. Us estem la mar de bé. Sí, sí. No sé què dir-te perquè és que jo no estic acostumada a aquestes coses. Tranquil·la, et deixem seguir. Anem a continuar preguntant. Ara mateix podeu veure com estan creant, com estan fent aquestes puntes de coixí. És tot un art, això de les puntes de coixí. Bueno, costa una mica, però no. Quan ja agafes allò, t'agrada. No sé, agrada d'estar fent. Sempre em dieu, quan cada cop que vinc a cobrir aquest acte, que és relaxant, que té un punt de relax. Sí. Que van les cabòries, és a dir, estàs fent això i no penses en res més. Penses com ho faràs, quin fil posaràs, el patró, i tot això te porta una altra vida, una altra cosa. No faig res perquè no m'agrada com queda i ja ho he apartat. Què estàs fent? Una punta per una toalla de fil. Molt bé. Li posaré unes veiniques i ja veurem com queda. Us deixem gaudir d'aquesta trobada. Gràcies. Val. Hola, bon dia. Com us esteu passant en aquesta trobada de puntaires de coixí? Molt bé, molt bé. Ara una mica de calor. Fins ara hem estat superben aquí. Feia 2 anys que no es feia per la pandèmia. Com és això de tornar a poder celebrar aquesta activitat de festa major? Home, això com tantes dona goig poder tornar a venir. D'on veniu vosaltres? Sabadell, Sabadell. I ens podeu explicar què esteu fent? Jo estic fent un ventall petitó, així és una mica mini, i és una feinada perquè les mateixes agulles et tapen el dibuix i hi ha feina fer-les. Déu-n'hi-do, quina paciència aquí, sí, no? Sí, molta, molta. Però és senzill, el que passa que és complicat perquè queda tot molt atapeït. Clar. No sé, i aquí què s'està fent? Mira, esto es un tapete, que lo estoy haciendo en trozos pequeñitos, luego los coseré, los uniré y haré un tapete para la mesa de comedor. Así, ¿ves? Que trabaja muy, muy bien, y lo gordito, y cunde mucho. Estic veient que es pot fer de tot amb les puntes de coixí. Aquí també tinc, no sé si és teu, sí? Un unicornio que haré para el curso que viene, en septiembre, para mi nieta, que le encanta el unicornio. Com podeu veure, amb les puntes de coixí es pot fer de tot, eh? Mira quin ventall fa la nostra professora, la Fina. A veure, anem a veure aquest ventall. Quin ventall més maco. Sí. És una joia, eh? Sí, és molt senzillet, eh? Encara que ho sembli que no, és molt senzillet. Però queda molt diferent. És la professora. Escolta, sempre que vinc aquí tothom em diu fer puntes de coixí és molt relaxant. Sí. Molt, molt. És una teràpia. Sí, és una droga. Molt, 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 molt dura. Molt dura, però sana. Però sana. Tothom pot fer puntes de coixí? Tothom pot aprendre? Sí. A veure, és tenir ganes i que t'agradi. Si t'agrada una cosa, l'aprens. Si no t'agrada, no. Però si t'agrada, l'aprens. I té tot, té el seu aprenentatge i... Com esteu veient aquesta trobada? Molt bé, estem molt a gust. Sí, sí, no és la primera vegada que venim. Sempre que podem venim. S'està molt bé. Us deixem acabar aquestes creacions magnífiques. Com podeu veure, amb les puntes de coixí es pot fer de tot. Mira, el
Ah, sí, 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 sí. Anem cap allà, sí, perquè normalment sempre veiem molta dona, però també hi ha homes, oi que sí? Sí, clar. Per què les puntes de coixí? Perquè si no m'avorreixo, tindria de vindre amb ella, si no m'avorreixo, per això ho faig. I així vaig, estic entretengut. Què està fent? Un punt de lliure. Sí, sí. Doncs el que dèiem, eh? Les puntes de coixí són per totes les edats, per tots els gèneres i es pot fer de tot. Gràcies.